Home, trobo que és molt important. Ja ho sabem, que hi ha moltes necessitats al poble. Hem sabut que aquí a Esplugues hi ha gent que està bastant necessitada i el que normalment sempre passa és que ens en recordem quan venen els Nadals, quan és l'hivern, ens en recordem que la gent no té torrons, no tenen joguines, però durant aquesta època d'estiu estem com més despresos. Això no vol dir que no ens en recordem, però sí que és veritat que la gent no se n'adona tant. I això que estan fent, que puguin recollir, que vingui la gent i doni, doncs des d'ara fins a l'hivern, doncs home, tenen, ja ho sabem, una mica de menjar i que viure, que no es faci malbé, però si més no podran tirar totes aquelles famílies. No és molt, però escolta, és una, alguna cosa, per algunes coses comença. De totes maneres, he de dir que ha vingut molta gent, molta participació, no tanta com l'any passat, però és que el dia premi avui dia fa molta calor i la gent està a la platja i la gent no vol sortir, però la gent és generosa, eh? La gent és molt conscient de que ho estan passant malament i tot una, per mostra un botó, ja ho veieu, com la gent està involucrada i tothom dona la seva part i a part et donen una entrepà, vull dir que què més vols?